La Guerra Civil Espanyola va acabar fa més de 80 anys i el franquisme fa 50. Tot i així, segons el sondeig de l'Institut de Ciències Polítiques i Socials de 2025, 4 de cada 10 homes joves no veu la democràcia com el sistema preferible. L'any 2022, l'Estat espanyol va aprovar la Llei de Memòria Democràtica, que establia alguns mecanismes de veritat, justícia i reparació per les víctimes. Des de llavors, també algunes comunitats autònomes governades per PP i Vox han tirat enrere algunes de les seves pròpies lleis de memòria democràtica. És el cas d'Aragó, les Illes Balears o el País Valencià. Estem desconnectats del passat del nostre país? Les polítiques de memòria són suficients? Avui, al Futur ja no és el que era, ens preguntem, estem perdent la història. És normal? Creus que es fa o que s'ha fet prou pedagogia del que va significar la Guerra Civil i el franquisme a Espanya? Jo crec que sí i no. Certament hi ha molts historiadors, i relativament joves, però amb experiència, que han escrit, han investigat, han estudiat, i gent que ha tret noves conclusions, o per almenys ha completat el que s'havia fet en els anys 70, 80, potser més 80 i 90. I sí, en aquest sentit. Però clar, què passa? Que s'ha quedat, per almenys del meu sector, que és la història, les ciències socials, ha quedat com a tancadet a les universitats i no surt a fora. Se'ns ha parlat, evidentment, jo crec, però trobo que al final també ha sigut una mica com... Aquí entraríem també, si al currículum, que si no, que com s'expliquen les coses, però d'una manera com molt... Hem de fer això, passem-ho, el llibre diu aquestes dates, ens aprenem aquestes dates i vinga, som-hi, no? I jo també, una cosa de les que, jo ara no exerceixo com a periodista, però a la carrera, una de les coses que he après que crec que són indispensables és parlar d'històries i de persones. I tothom pot, bueno, tothom no, però molta gent pot dir, no, és que con Franco se vivia mejor, però quan li preguntes a la teva àvia que què passava i t'explica la seva història, que a la seva germana li van fer no sé què i que el seu pare el van matar per tal, aquesta frase potser te la penses. Doncs jo crec que posant nom i cognom a les històries crec que és una manera de donar-li més sentit, de fer-ho més humà. Perquè al final, si no, el cop d'estat va ser tal any, l'altre no sé què, van assassinar tantes persones, i ja està. I no hem d'aprendre la història com aprenem matemàtiques. També nosaltres entenguem com a joves que van lluitar aquelles persones, perquè nosaltres hem nascut amb uns drets però que abans no hi havia, no? I és això de la frase que deia de con Franco se vivia mejor, perquè hem banalitzat molt aquesta època, però l'hem banalitzat perquè ens han ensenyat com uns números, tal dia va baixar això, el cop d'estat, tal no sé què, i tu no saps realment com vivien aquestes persones. Jo no sé com vivien les persones durant la dictadura. Jo sé quantes persones van morir el dia que es va fer el cop d'estat i ja està. Però, clar, no saps les conseqüències o com vivia la societat. I jo penso que si tinguéssim aquesta informació, potser els joves empatitzarien més abans de dir aquestes frases. I que si no, quan escoltéssim dir frases com aquestes, con Franco se vivia mejor, etc., que també hi hagi conseqüències, perquè si no pot ser que veiem gent amb el braç aixecat, amb banderes... Jo insisteixo, més que saber, cal l'experiència i cal coneixement. Estudiar-ho, sí, però després s'hauria de respirar una mica, i aquest país nostre que encara hi ha foses a Cuneta de les carreteres, a la vorera de les carreteres, doncs totes aquestes coses s'hauria de fer arribar. Fer arribar en una població que són generacions joves, que a vegades es pot mitificar, també és una mica perillós, però a vegades s'ignora simplement, que també és perillós, però que les persones grans que van viure, que és important que puguem deixar testimoni. Jo penso que algunes persones sí que són conscients i que ho fan amb més maldat,
però d'altres, i moltes, jo penso majoritàriament que no saben el que implica el que diuen. Jo sí que ho penso, això. Creieu que amb això hi té alguna cosa a veure les polítiques de memòria democràtica que s'han fet o no s'han fet de reparació a l'estat espanyol? Ara ho hem vist, fa poc es va aprovar una llei de memòria democràtica, però ja amb tota la discrepància que va suposar, hi ha comunitats autònomes on s'ha aprovat i ara amb nous governs del PP i de Vox s'han derogat. O sigui, creiem que estem tractant la qüestió com qui tracta qualsevol altre assumpte i no s'estan prenent mesures més serioses? Com ho veieu, això? O sigui, jo diria la típica frase, això no és un tema partidista, això és un tema de país, d'estat. Però clar, quan estem en un estat en què la transició, això es diu molt, no m'ho he inventat jo, va ser més una transacció, no? Va ser més un pas, ara estem aquí i ara passem allà, i ho vam veure amb partits polítics, ho vam veure amb l'àmbit judicial, ho vam veure amb la monarquia, etc. Potser també ens hem de plantejar que això té alguna cosa a veure. Vull dir, no va ser un canvi radical. Han vingut moltes millores, evidentment, però no sé jo si es va fer del tot bé, diguéssim. I les lleis que s'aproven en termes de memòria històrica, memòria democràtica, estan molt bé. Però torno a dir això. Estic d'acord. I em ve al cap una cosa del que deies, no? De que no ha de ser una cosa partidista, sinó que ha de ser una llei d'estat. I clar, si realment els partits polítics es posen d'acord en això, de què va ser la història, penso que no es pot acabar de transmetre bé al jovent què va suposar aquesta època. Perquè tu mires una sessió del Congrés dels Diputats i veus que el Pedro Sánchez diu una cosa de l'època franquista i veus el PP que diu una altra cosa, i jo crec que també hi ha una miqueta de confusió, que no hi ha un relat, que sempre mai hi ha un relat únic, però sí que és cert que els relats són massa diferents. Llavors jo crec que s'hauria de començar per que hi hagi una miqueta de relat consensuat a nivell estat de què va suposar aquella època, perquè es pugui transmetre de manera clara al jovent què va suposar. I jo estic super d'acord que no ha de ser una cosa partidista, ha de ser igual que governi el PP, que el PSOE, que l'esquerra, que la dreta, que aquesta qüestió ha de ser una cosa d'estat, de la història de l'estat espanyol. Si a mi no m'ha donat temps d'assumir el que va passar fa 50 anys, com és que alguns ja fent servir això i altres coses ja tornen a estar aquí, però si jo encara... No? A casa meva encara no s'ha paït això. Clar. Sí. I això, vulguis o no, doncs repercuteix en les persones. Des de lo més íntim, personal, de dir la meva existència, al meu entorn, a la meva professió, a la meva família, i es va ampliant. I clar, no tothom està en condicions. Per tant, doncs clar, seria ideal que hi hagués algun sector, alguns o algú, o que et pogués donar unes pautes. No et mani, que et doni unes pautes, que t'orienti. Jo penso que sempre quan la història s'oblida és molt perillós, perquè es repeteix. O sigui, queda com una frase feta i molt maca, però no... Malauradament, no? Però ho dic molt en sèrio. També jo, a part de la dictadura franquista, pensant més en el sud global, que soc d'origen senegalès, penso que la història es repeteix tant en les relacions dinàmiques del nord-sud global, les guerres, com es van iniciar les guerres al segle XX, estem veient, no és el mateix tipus de guerra, però les causes... És veritat que la metodologia és diferent, però tots aquests conflictes del passat estan tornant de maneres diferents, adaptades al nostre context, però sí que penso que és molt perillós que quan no aprenem d'aquesta història i dels errors que vam fer al passat, és que ho estem tornant a repetir, és que estem fent el mateix. Per tant, a mi em fa molta por. La meva àvia, que no va viure ni la guerra com a tal, però sí tota la part de després, és això, seure una estona, xerrar. Jo no parlaria amb meva àvia de la postguerra en un dinar familiar, però mira, ja, avui parlarem d'això. I em deia, però jo què t'he d'explicar? Si jo no... Dic, sí, no? I no em parlaràs de com assassinava la gent, però de tot el que va venir després, de la gana que vas passar, etc. Doncs, no sé, potser no és la solució, això, però crec que posar nom, cognom i humanitzar aquests temes, més enllà de les dades oficials, diguéssim, i més objectives, però d'alguna manera crec que això pot ajudar. Ostres, que en realitat el tema del franquisme és pràcticament recent, no? Sí. Molta gent ho ha viscut amb les pròpies carns.
hi ha una mica, no? Es parla d'aquesta mena de silenci heretat de moltes coses en les famílies perquè són experiències dures, no? Coses que provoquen por, vergonya, etc. Creus que aquest silenci inevitable també no ajuda a fer aquesta bona recuperació, no? I que ara alguns no tinguin prou eines? Gens, no ajuda gens. Però aquí hi ha una altra variable que també hem de tenir en compte, i és molt important, que és la por. Exacte, sí, no. La por fa callar, fa allunyar-te, fa dir que sí, hi ha vegades encara que no ho vulguis. I la por, i durant tot el temps, des dels anys 30 del segle XX i durant els 40 i pico d'anys que vam tenir el franquisme, doncs hi va haver molta por, perquè la repressió va ser brutal. I la gent jove, bueno, jo soc de la postguerra, però la gent que ho va viure, encara que t'ho expliqui, no te'n pots fer el càrrec del que l'avi, l'àvia, no sé, no? Jo crec que costa molt entendre. Per això, a vegades anem una mica pel damunt i anem massa ràpid, o li preguntem una cosa i ja està. Però, clar, ja sé que això vol dir temps, però és que si no, és que, bueno, doncs hi ha el que hi ha. És una societat, jo penso, bastant supèrflua en molts sentits. I això repercuteix en la vida de les persones i en les generacions properes. Com a persones joves, que per tant no heu viscut res d'això i que una mica hereteu les conseqüències de tota aquesta guerra, de la repressió franquista, etc., què demanaríeu que passés per realment tancar aquest capítol? O sigui, allò, carta als Reis, o als Reis o a qui vulgueu, però... El que deies tu, primer posar-nos una mica d'acord, posar-nos una mica d'acord. Vull dir, crec que en un tema tan seriós com és una guerra civil, una repressió franquista, etc., crec que hi hauria d'haver un mínim de consens i això diu molt de en quina societat vivim si en ple segle XXI no ho estem aconseguint. Però clar, és que no és que hi hagi una veritat, però és que el que va passar a l'estat espanyol va ser una dictadura franquista i el que va haver-hi va ser una guerra civil. Quan es parla de que tots són víctimes, creieu que amb el pas del temps, des de la guerra, es veu que hi ha unes víctimes que han continuat sent víctimes i és aquest el problema? Jo penso que sí, i la prova és que hi ha famílies que encara, hi ha persones que encara estan buscant els seus familiars i hi ha persones que no se l'ha fet cap reparació i que fa dècades que continuen esperant. Per tant, jo sí que penso que un dels problemes és aquest, que hi ha persones que sí que se'ls ha reconegut i altres que no. I fins que totes les persones no estiguin en el mateix lloc, no hi haurà justícia, per dir-ho d'alguna manera.